Ells han utilitzat les porres de l'1 d'octubre, la querella, els empresonaments, els exilis. El cos de Mossos d'Esquadra no renunciarà mai a exercir les competències que li són pròpies. És impossible d'emmanillar, d'empresonar la voluntat d'un poble. Som aquí pels que no hi són, però també pels que han de venir. Això va fonamentalment de memòria i, sobretot, de dignitat. Estem disposats a donar-ho tot. Estem disposats a fer-ho tot. Estem disposats a deixar-nos la pell. Tinguem esperança, perquè és l'hora de l'esperança. I guanyem, perquè és l'hora de la victòria. No hi ha prous presons per portar-nos a tot un país. No hi ha prou jutges per portar a un país sencer davant dels tribunals. Ens dieu que no defallim. Com voleu que defallim? No podem defallir perquè nosaltres sou vosaltres. Estem junts amb tot això.